cada dia ens arriben notícies que són bones, que aquest mes suposo que passarà a la història, a FEDER. Hem començat amb una comissió assessora de malalties rares dins del Departament de Salut. Després us parlarem una mica més d'aquesta comissió, segurament. Hem també pogut estar el diumenge passat amb el Futbol Club Barcelona, que es va adherir al Pacte per Tots per les Malalties Rares. A l'acte d'avui, el dia 18, també ens rebran una estona amb el Parlament, l'excel·lentíssim president del Parlament, el senyor Ernest Benach, i es llegirà una declaració institucional a favor de les malalties rares. I el dia 28, que us sapigueu que ja anirem enviant informació, perquè encara no està del tot tancat, però tenim una trobada d'afectats i familiars i associacions a l'Avinguda de la Catedral. I esperem estar tots allà, llegir un manifest i fer alguna activitat per donar visibilitat al nostre col·lectiu. Vosaltres ja ho sabeu, però algun, espero que encara no ho sàpiga, així amb algun hi podria donar una sorpresa, que és que aquest any la Marató de TV3 es dedicarà a les malalties rares. O, com us han dit, a les malalties minoritàries, que és una altra manera d'esquivar la paraula rares, poc freqüents, poc comuns, minoritàries o rares. Llavors, aquest any, com podeu imaginar, tenim molta feina per endavant. Molta feina a les federacions i molta feina a tots nosaltres. Tots nosaltres, qui som? Les associacions i cadascuna de les persones. Perquè si bé la Fundació de la Marató dedicarà un gran esforç a fer tota una sèrie d'activitats i a fer el programa famós del dia 13, serà el 13 de desembre, de la Marató de TV3, hi ha una part de la feina que l'hem de desenvolupar cadascun de nosaltres, no ja com a associacions, sinó com a persones individuals. És a dir, que cadascun de nosaltres, amb el poble que visquem, amb la comunitat de veïns en què estiguem, amb l'associació esportiva, l'associació cultural que estiguem, hem de procurar que totes aquestes associacions s'uneixin i facin activitats per les Bona nit a tothom i gràcies per estar aquí tots. Hem treballat junts, totes les associacions, les federacions i la delegació FEDER Catalunya i la Federació Catalana de Malalties Poc Freqüents, minoritàries o rares, és tot el mateix. Veiem ara una mica l'esforç del treball que hem fet tots. La nostra federació, durant l'any passat, vam fer al Parlament de Catalunya i pensem que això ha estat un impuls molt important de la presència i ara s'han fet algunes coses importants. I portava la llista de noms, els agraïments a la gent que ha vingut. Tenim aquí present la senyora Carme Figueres i Sinyol, de la Comissió de Salut, la senyora Isabel Ribas i Seix, de la Delegació de Salut, la senyora Glòria Renom, diputada del Parlament de Catalunya per Convergència i Unió, el doctor Josep Maria Aro, la doctora Mercè Tusa, la doctora Dolors Domènech, de Sant Joan de Déu, la doctora Elvira Bel, de la Universitat de Farmàcia i Tecnologia Farmacèutica, el doctor Josep Argemí Renom, rector de la Universitat Internacional de Catalunya, el doctor Argimon, de la Conselleria de Salut, el doctor Vives Corrons, d'Enerca, i la doctora Roser Torra, nefròloga de la Fundació Puigverd. No he tingut ocasió de saludar cap d'ells, però quan els veiem ja procurarem parlar una estona. Y también agradecer a la sala Bodegas que nos haya dejado hacer. Buenas noches. Quiero dar las gracias a todos los presentes por vuestra asistencia y colaboración. A continuación vamos a empezar a la lectura del manifiesto por el Día Mundial de las Enfermedades Raras. Nosaltres, com a persones solidàries amb tots els que pateixen una malaltia rara, volem manifestar que les malalties rares són un repte de salut pública que requereix una acció urgent i immediata que només es pot dur a terme amb un acord entre tots els que formem part d'aquesta societat. Aconseguirà que deixin d'existir xifres esgarrifoses com les que tenim actualment que ens indiquen que les malalties rares són la causa del 35% de les morts dels nens menors d'un any. Les malalties rares són la causa del 10% de les morts dels nens entre 1 i 5 anys. El 30% dels pacients mor abans dels 5 anys.
i el 50% ho fa abans d'estrenar. Hem d'aconseguir que deixin d'haver afirmacions tan contundents com no existeix cura per a la majoria de les malalties rares. Gairebé no hi ha especialistes que coneguin les malalties rares. Gairebé no hi ha centres ni unitats de referència de malalties rares. Aquesta realitat, invisible per la majoria, es torna increïble per a tots els que la coneixen. Demanem un pacte de tots per cercar un compromís polític definitiu que impulsi una estratègia global que ens permeti una veritable integració sanitària, social, educativa i laboral. Assegurar l'equitat, justícia i solidaritat que ens mereix tots els nens, joves i adults afectats per malalties rares. Garantir un accés en condicions d'equitat del diagnòstic, al tractament i a la rehabilitació sense importar lo minoritària que sigui la malaltia o lloc on visquem. De tots per donar suport. Als més de 300.000 catalans afectats per malalties rares i als 3 milions d'Espanya. A totes les famílies que lluiten en la invisibilitat, l'aïllament i el dolor i que observen amb massa freqüència com s'oblida el seu dret a la salut i els altres drets fonamentals a causa de la raresa de la seva malaltia. A totes les persones que, sense diagnòstic i amb sospita d'ell, viuen sumides en la desesperança, en la por i l'angoixa que suposa patir una malaltia rara. A tots aquells que viuen el dolor d'haver perdut un ser estimat. A les properes generacions, perquè trobin un món més preparat per formar part d'ell d'una manera molt més... Per tot això, que fem una crida al govern d'Espanya i a les administracions autonòmiques perquè ara i aquí es comprometin a, primer, impulsar la creació de l'Organització Estatal de Malalties Rares com l'òrgan que coordini l'estratègia nacional i les actuacions relatives a aquestes patologies. Segon, posar en marxa el Pla d'Acció per les Malalties Rares, identificant clarament els seus terminis d'execució, els seus responsables i el pressupost financer amb la intenció de garantir tant la seva viabilitat com la seva sostenibilitat. L'equitat amb l'accés universal a una atenció sanitària d'alta qualitat, de manera justa i solidària per a tots els malalts, sense importar on tinguin el lloc de residència. Quart, impulsar de forma prioritària els centres especialitzats de referència per a les malalties rares. Cinquè, aconseguir el consens i compromís dels principals actors implicats en l'abordatge de les malalties rares i que aquest compromís es tradueixi en mesures concretes per als afectats i les seves famílies. Sisè, recolzar la participació dels pacients en totes les etapes dels processos d'elaboració de polítiques i de presa de decisions. Per aquestes raons i per tot el dolor, la desigualtat, la injustícia, la resignació, la frustració, la impotència, l'angoixa i la injustícia que aquest text no pot recollir, manifestem que ens unim al pacte de tots i sol·licitem a les administracions nacionals i autonòmiques, les societats mèdiques, les científiques, els col·legis professionals, la indústria, les organitzacions, els mitjans i la societat civil que també s'adhereixin. Mundials que viuen tots i cadascun dels que pateixen una malaltia rara, volem llançar un sol missatge amb una sola veu. Som més de 3 milions i així tot estem sols. Gràcies per la seva atenció i tot seguit li donarem la paraula al Carles. Hola, molt bona nit. Bueno, jo podria començar primer donant agraïment a tots vosaltres perquè sóc aquí, després em presentaré i això, ho de guapo és manifest, es veu, la gent que em coneix diu, hòstia, t'he vist per la tele, ets més alt, això em cabreja. Jo sóc igual. Em cabreja molt perquè, bueno, els que deia que ho de guapo, les noies que m'estan... A Generació M! Generació M! Estan aquí! Bueno, Generació M avui ens venen a tocar unes peces que és molt entranyable perquè són... La lletra està composada per nois i noies amb el síndrome de Down. Aquestes noies, aquests nois, hi han posat el cor, la lletra.
felicidad. El 47 el té. El tens tu. Doncs porta recollida tot el gràcies. Bueno, però saps que el tens tu, oi? Estàs segura d'això, no? La vida assistencial té segura que té el 47. I també el número 78. El 78. Un de petit. El 5. El 5 i el 5. Mira, ella, el 5. ¡Riestar! Caramba, como si nos ha vestido para la región. Que és el número... El 20 sí que li El 20 és aquí, doncs rep aquest regal, aquí l'autor, home. Doncs un altre... El número... Ara és pel número... L'altre pel 20 per ell. El 37 el fa entrega al mateix temps que busquem l'altre regal i ho fem amb el número 44. 4-4. El 4-4. Bueno, automàticament tu te llevas al pelotón. Bueno, vamos a aplaudir millor. Gigi, la Barossa i el regalo. És un tanga talla XXXL. Aquí sí, però a mi no. Es un DVD portátil. Digo que está casado y a punto de tener un... ¿Qué? Un bebé. Hombre, que va a tener una nena, claro, un bebé. Una nena, tindràs. I a la televisió ella quan et compra tota cupona. Sí, i el número premiat, el darrer d'avui, és el 00